Hola, em dic Laia Estrada. Aquesta segona vegada que faig aquesta xerrada, que té per títol Retallar la sanitat mata, forma part del cicle organitzat per Arran, que té com a títol l'esquerda, que tenia per objectiu organitzar tota una sèrie de xerrades, de ponències, per fer més lleuger aquest confinament i per aprofitar per enriquir-nos entre totes i tots compartint diferents coneixements. És la segona vegada que faig la xerrada perquè la primera vegada doncs, no es va penjar correctament. I per tal que puguin tenir doncs, tot el seguit de diferents intervencions, doncs m'he acordat que la torno a fer encara que sigui que no sigui doncs en directe, no? A veure, a mi em van demanar que parlés sobre aquest tema, no perquè sigui treballadora de l'àmbit sanitari, sinó perquè participo dins del grup de treball de sanitat de la CUP i també participo del grup de treball en defensa de la sanitat pública aquí a la meva ciutat de Tarragona. I doncs, són molts anys lluitant en defensa de la sanitat i desplegant campanyes que han portat doncs, títols com per exemple aquest, Retallar la sanitat mata. El que passa és que a mi m'agradaria poder fer un matís al respecte perquè si bé és cert que si retallem els recursos que destinem a la sanitat sense que hi hagi una motivació objectiva al darrere, sense que hi hagi, per exemple, doncs, una reducció real, no?, de les necessitats en matèria sanitària, el que estem fent és perjudicar de manera clara la salut de la població. Però el que realment rau en la base de tota la problemàtica que portem anys denunciant les persones que defensem la sanitat pública és el model que trobem de sanitat doncs, arreu dels països catalans. Per què? Doncs perquè encara que puguin tenir diferències, perquè com sabeu doncs, la sanitat és una competència autonòmica, hi ha una constant que es manté igual tant a Catalunya com al País Valencià com a les Illes. No? Bueno, hauríem de mirar a banda què passa a la Catalunya Nord i què passa doncs, a Andorra, no? Però sí que, si més no, dins de l'estat espanyol es reprodueix una lògica que és que tenim un model mixt, un model de concertació públic-privada, que fa que amb diners de totes i tots, amb diners públics, s'estiguin finançant la prestació dels serveis sanitaris a partir de tercers, val? Amb diferents fórmules que ja anirem veient. Fins i tot es podria donar la circumstància que veiéssim que s'incrementen els recursos destinats, no, a la sanitat, no, la partida pressupostària que gestiona doncs la Generalitat Valenciana incrementa, no, doncs, els recursos cap a l'àmbit de la salut, però que això no beneficiés, no repercutís de manera positiva en el conjunt de la població perquè bàsicament el que es fes és financiar el que són els tercers, no, que estan prestant aquest servei. Per tant, molt important tenir clar que les retallades, doncs, evidentment, ens perjudiquen, ens van perjudicar moltíssim, les retallades que es van imposar en el context de la darrera crisi econòmica. Estem a les portes d'una nova crisi econòmica, però, si més no, les retallades que es van imposar en el marc de la crisi del 2008, però les retallades són la cirereta, són el cop de gràcia final del que és doncs, el desmantellament, no? de la sanitat pública, que és el que en definitiva ens acaba perjudicant al conjunt de les classes populars. I ara mateix, amb la crisi sanitària de la Covid-19, el que estem veient és precisament el col·lapse d'una sanitat que prèviament ha estat desmantellada seguint tota una doctrina política al servei doncs, dels interessos privats. Per explicar tot això, doncs, la xerrada l'he dividit en cinc blocs. El primer, doncs, fer una petita introducció per explicar què entenem per salut i per sistema sanitari. La segona, per parlar de model. La tercera part, doncs, parlar de les retallades concretament. La quarta, de l'actual crisi sanitària. I la cinquena, doncs, una reflexió sobre cap a on hauríem d'avançar.
Comencem, doncs, parlant de, amb aquesta petita introducció, de què entenem per salut i què entenem per sistema sanitari. És important perquè quan parlem de salut, si agafem, per exemple, la definició que fa l'Organització Mundial de la Salut, ja ens dona una idea de que salut és molt més del que normalment s'entén, no? Per aquest concepte. Per què? Doncs perquè és un dret fonamental que no consisteix senzillament en el fet de no tenir cap afecció o cap malaltia, sinó que es concep el terme salut com l'estat complet de benestar, tant físic com mental, com social. I, per tant, vol dir que totes les necessitats de les persones estan cobertes no només en un sentit o des d'una vessant sanitària, sinó també des d'una vessant afectiva, des d'una vessant nutricional, des d'una vessant social, fins i tot cultural. I quan parlem de sistema sanitari, el que tenim és el conjunt de recursos, de serveis, de mitjans humans i materials que es destinen per atendre totes les necessitats en matèria de salut del conjunt de la població. I quan parlem de matèria de salut, hauríem de referir-nos a aquest concepte molt més ampli, no?, que explicava fa un moment. Després hi ha un altre concepte, que és els determinants socials de la salut, que la mateixa OMS també els recull de la següent manera. Diu, són les circumstàncies en les quals les persones naixem, creixem, vivim, treballem i envellim, incloent el sistema de salut del qual disposem. I aquestes circumstàncies són el resultat de la distribució de diners, de poder, els recursos a nivell mundial, a nivell nacional i local, i depenen al seu torn de les polítiques que s'adopten. I la mateixa OMS diu que els determinants socials de la salut expliquen la major part de les desigualtats sanitàries. Aquests determinants els podem diferenciar en el que entendríem que són factors estructurals i factors intermedis. Els estructurals, com el seu nom indica, doncs estem parlant del que són aquestes estructures socioeconòmiques que fonamenten, que sustenten les nostres societats. Estem parlant doncs, del sistema capitalista en el qual estem immerses. Estem parlant de l'estructura patriarcal que regeix, no?, la nostra societat i estem parlant doncs, a tots els efectes en clau de classisme, de masclisme, racisme, etcètera, etcètera. Els intermedis serien aquells factors que deriven dels factors estructurals i doncs, són, per exemple, el tipus de feina que tenim, no?, la nostra situació laboral, per exemple, doncs, quin tipus de jornada tenim, quin lloc de feina ocupem, quin nivell de precarietat patim al nostre lloc de treball, però també parlem de factors intermedis quan ens referim a les tasques de cura, quin volum, quina quantitat de tasques de cura desenvolupem, quines responsabilitats en clau de cura recauen sobre nosaltres. Parlem dels ingressos que percebem les persones, de l'habitatge on vivim, dels equipaments als quals tenim accés i de les característiques del barri o de l'àrea residencial on vivim, no? Per exemple, doncs a Tarragona, evidentment, la petroquímica hi juga un factor importantíssim, no?, en les nostres vides, per posar així un exemple. Com deia, aquests determinants ens condicionen d'una manera claríssima amb la nostra salut, però també condicionen la nostra esperança de vida, condicionen quin tipus de malalties, no?, doncs tenim més probabilitats de contraure i quines probabilitats tenim també de superar aquestes malalties. Clar, què succeeix? Per què explico tota aquesta petita introducció? Perquè després, quan veiem, per exemple, l'abordatge públic que es fa sobre la salut de la població, no?, les polítiques públiques en matèria de salut no tenen en compte ni aquest concepte tan ampli de salut ni tampoc doncs, aquests determinants socials de la salut, no? De fet, és com si l'abordatge que es fes de la salut només tingués en compte la vessant sanitària sense tenir en compte la part doncs, emocional, tota la part cultural, etc. I, a més, doncs, sense tenir, com us deia, en compte res dels determinants socials de la salut. Però és que, a més, quan mirem aquesta vessant sanitària,
L'abordatge que es fa es centra fonamentalment en el que és l'atenció hospitalària i la medicalització de les persones. És a dir, no es fa tampoc una aposta des de la vessant sanitària doncs, per la salut preventiva i comunitària, sinó que és una prestació no? molt assistencialista i molt centrada en el que és la malaltia, no? Curar la malaltia, bàsicament. I a part, hi ha una altra contradicció relacionada amb tot això que estàvem comentant, que és que malgrat l'àmbit sanitari és un sector molt feminitzat, com ho són tots els sectors laborals relacionats amb la cura de les persones, i no és una qüestió atzarosa, sinó que és com a conseqüència de la socialització de gènere, malgrat la major part de persones que treballen en l'àmbit sanitari són dones, el que veiem és, en primer lloc, que no hi ha cap mena de política de conciliació, no? Que també la conciliació té nom de dona, real i valenta. I a més, i el que és especialment greu, tot el que té a veure amb el tractament, no? De les afeccions de les dones, doncs es fa des d'una vessant totalment androcèntrica i es medicalitza moltíssim tot el que és el cos de la dona. Això pel que fa a una primera introducció. Passem a parlar del model que podem veure o dels models que podem veure a casa nostra. A veure, com us deia, hi ha una constant que és que els països catalans veiem, o l'estat espanyol, no? El que veiem és que hi ha un model mixt públic-privat. I agafa diferents matisos, no? En funció de si mirem què passa aquí al Principat o què passa al País Valencià o què passa a les Illes, però en definitiva el que veiem és això, un model públic-privat en el qual hi ha una part de centres hospitalaris o centres de salut, millor dit, que presten una gestió directa i uns altres doncs, que és una prestació externalitzada, indirecta, que si bé fa un servei públic, la gestió no és pública i la titularitat doncs, tampoc no és pública. D'acord? Anem a veure què passa al País Valencià. El País Valencià és el laboratori on es posa en pràctica o on s'importa un model que havia estat doncs, molt desenvolupat al Regne Unit, que és el model d'iniciativa de finançament privat. L'importa, l'implanta, l'imposa el Partit Popular al País Valencià. Al Regne Unit doncs, s'havia desenvolupat al llarg dels 90, al País Valencià s'aplica a finals de la dècada dels 90 i és un model que bàsicament consisteix en que grans empreses que no tenen absolutament res a veure amb el món sanitari, el que fan és finançar i construir hospitals que després doncs, arrenden a l'administració doncs, entre 30 i 50 anys, d'acord? Quedant-se doncs, tots els beneficis no? Que pot comportar doncs, el fet d'arrendar-li per un preu que teòricament ha de suplir doncs, tot el que són els costos de construcció, etcètera, etcètera. Clar, què passa? I també que contempla els costos d'explotació. Llavors, què passa? Que aquests hospitals que es construeixen al Regne Unit i que amb aquest model d'iniciativa de finançament privat i que ha fet que avui en dia el sistema de salut britànic bàsicament estigui en mans de grans multinacionals nord-americanes, el que fa aquest model és construir hospitals sense pensar en quines són les necessitats que s'han de cobrir per part de la població, sinó pensant en com es pot extreure la màxima rendibilitat econòmica possible. Clar, llavors hi ha pocs llits, els serveis que es presten doncs, són aquells que comporten més rendibilitat, etcètera, etcètera. I les avaluacions que s'han anat fent al Regne Unit demostren que és un sistema o que és un model que és molt més car pels contribuents i que, a més, no és capaç de donar resposta real a les necessitats del conjunt de la població. Quan s'importa al País Valencià, es fa a partir del que es coneix amb el nom de model Alzira, perquè és el municipi en el qual es construeix el primer hospital seguint aquest model, el que passa és que hi ha una diferència i és que el capital és públic, el posa la Generalitat Valenciana i el que fa és organitzar un concurs que guanya una UTE, Ribera Salut, i li encarreguen aquesta UTE
que construeixi aquest hospital, no? Amb els diners públics, que construeixi aquest hospital i després que es pugui quedar amb l'explotació d'aquest hospital. Aquesta UTE val la pena explicar per què estava formada, perquè coincideix una miqueta amb el model que importen. Doncs estava formada en un 45% per entitats bancàries, Bancaixa, la CAM i Caixa Carlet, amb un 51% per una asseguradora, per Adeslas, i després amb un 4% per constructores, que en aquest cas eren Dragados i Lubasa. Aquest hospital ja d'entrada té un sobrecost increïble d'un 43%, havia de costar 41 milions d'euros i va acabar costant-ne 72, i a més el van construir ja preveient quins tipus de serveis no es prestarien perquè no eren prou rendibles, com podia ser doncs, el transport sanitari, això no cobriria aquesta empresa, o altres serveis com per exemple doncs, jo què sé, les pròtesis, tot el que era la farmàcia ambulatòria, etcètera, etcètera. Què passa? Que aquests serveis, a més que no presta, que no prestava aquesta UTE, doncs evidentment els assumia la Generalitat, però és que a més la UTE sí que va adjudicar o sí que va cobrar altres prestacions, no? Com eren el patrocini o la seva pròpia publicitat. Al cap de poc temps, el 2003, s'ha de rescatar amb diners públics, lògicament, i el més curiós de tot plegat és que posteriorment la Generalitat torna a treure concurs a aquest hospital, però incorporant-hi condicions que afavorien més a qui l'hagués d'explotar, com per exemple posar-li doncs, el que era l'atenció primària i incrementant quantiosament la quota que s'anava a pagar a l'empresa corresponent a cada habitant, no? Passen de donar 225 euros per habitant per any a 639 euros per habitant per any, la qual cosa doncs, és molt més avantatjosa, evidentment, per l'empresa que havia de guanyar el concurs, que va ser, una altra vegada, Ribera Salut. Aquest model, malgrat s'havia vist doncs, que fracassava i que era més car per l'administració pública, el que fa és estendre's i doncs, ja es construeixen altres hospitals seguint aquesta mateixa doctrina, com per exemple l'Hospital de Torrevella, Dénia o a Manises. Què passa a Catalunya? A Catalunya el que succeeix és que quan el 82 s'assumeixen les competències en matèria de sanitat amb l'Estatut del 82, la Generalitat assumeix els diferents equipaments que hi havia, que en aquell moment eren els que provenien de l'Església, els que eren dels municipis perquè prèviament eren de l'Església però que havien passat a mans locals al llarg del segle XIX i els que s'havien construït directament per part de l'Estat. Com es veu que no hi ha prou infraestructura per poder atendre totes les necessitats sanitàries del conjunt de la població, en comptes de construir nous equipaments o en comptes d'expropiar altres que ja hi haguessin, el que fa la Generalitat és establir un sistema de concerts econòmics amb aquelles entitats, fundacions o empreses que estaven prestant aquest servei, de manera que la Generalitat li dona uns diners perquè presti un servei públic, però la titularitat i la gestió segueix sent privada, part? Segueix sent d'aquestes entitats, d'aquestes fundacions, etc. I a banda, doncs, tot allò que, per gestionar tot allò que sí que és de titularitat i de gestió de la pròpia Generalitat, el que fan és crear l'Institut Català de la Salut, l'ICS, per tal de doncs, poder fer la prestació. I tot això està dins d'una mateixa xarxa que rep els diners del CatSalut. Des del primer moment doncs, en què comencen a créixer les necessitats en matèria d'atenció sanitària, el que es va fent doncs, és construir alguns centres no? Que serien d'aquest Institut Català de la Salut, és a dir, que serien de gestió directa, però també es van incrementant els concerts econòmics amb aquestes entitats, amb aquestes fundacions que ja tenien els concerts originals no? o inicials, de manera que van ampliant el territori no? on estan prestant servei
I fins i tot es van fent concessions, no? Per la, en, la, en la construcció de nous hospitals en concursos doncs que guanyen noves empreses, no? Des de primer moment també el que va passant, el que succeeix és que es van externalitzant també altres serveis, no? Com pot ser doncs, serveis com el transport sanitari, però també serveis que es presten dins dels mateixos centres de salut. Doncs pot ser el servei de restauració, per exemple, però també el de bugaderia, tot el que té a veure també amb laboratoris, etc etc. Al final el que tenim és que el CatSalut, com deia, reparteix tots els diners i la principal partida pressupostària de la Generalitat és precisament sanitat. Però, clar, el que es produeix és una competició entre els diferents, les diferents empreses, entitats, fundacions que estan prestant aquest servei per veure qui es queda amb el màxim possible de recursos econòmics. I, per tant, al final el que tenim és que el CatSalut està repartint diners no en base a les necessitats de la població en matèria de salut, sinó en base a la capacitat que tenen doncs aquests tercers d'influir en el CatSalut, en la Generalitat, en l'administració pública, per tal d'obtenir el màxim possible de recursos públics. Per què dic això? Doncs perquè és aquí on entra en joc tot el que és el fenomen de les portes giratòries. És un fenomen que no és només propietat o exclusiu de Catalunya, sinó que es veu en tot el que és doncs, les trampes, no? Que envolten el que és el finançament de la sanitat. Per exemple, per posar alguns exemples concrets, el senyor Boi Ruiz va passar de ser director general i president de la patronal privada d'hospitals a ser conseller de la sanitat de la Generalitat de Catalunya. Doncs, bueno, ja ens podem imaginar o ja podem entendre per què sota la seva gestió doncs, vam veure d'una manera molt clara el procés de privatització encoberta que vam patir a Catalunya amb la sanitat. El senyor Pedrosa era director del CatSalut alhora que era apoderat de 6 empreses que tenien concerts amb el CatSalut. Clar, l'objectivitat del CatSalut en aquell moment a l'hora d'atorgar doncs, els recursos públics doncs, home, queda molt en dubte. El senyor Josep Prat, que va ser durant 6 mesos director alhora de l'Institut Català de la Salut i de la major empresa d'hospitals privats de l'estat espanyol. També podríem parlar del senyor Manuel Marín, que entre el 2000 i el 2007 era l'encarregat de la Generalitat Valenciana per supervisar i controlar la gestió de Ribera Salut sobre l'Hospital de la Ribera. I a partir del 2007 doncs, Ribera Salut el va fitxar com a gerent, doncs ja ens podem imaginar quan aquest senyor havia de fer les tasques públiques, no? Les tasques per l'administració pública, doncs, si després resulta que va obtenir un lloc tan interessant, no? Doncs ja ens podem imaginar com devia fer les seves tasques. També podem parlar, per exemple, d'Alberto de Rosa, que era director general de l'empresa Ribera Salut també, que recordem que havia estat rescatat amb diners públics de la Generalitat Valenciana i que doncs era el germà de Fernando de Rosa, qui doncs, era conseller de Justícia valencià. Són alguns exemples, vull dir, n'hi ha moltíssims més. De fet, quan denunciem doncs, tot el que és la corrupció al voltant de la sanitat, estem parlant en bona mesura de com operaven aquestes portes giratòries i el que hi ha en el focus d'això és, com us deia, de quina manera, amb quin criteri s'estan repartint els diners de totes i tots. S'estan repartint perquè hi ha determinades necessitats en matèria sanitària en funció dels territoris o s'estan repartint perquè hi ha fulanito al capdavant d'institucions públiques i per tant estan afavorint els seus propis interessos o els dels seus amiguets. Doncs per aquí van les coses. Clar, quines conseqüències, a part de obrir la porta a la corrupció, comporta aquest model mixt en el sistema sanitari? Doncs des de la vessant administrativa tenim, d'una banda, una multiplicitat absurda d'estructures, tenim una major despesa
que comporta el fet d'estar donant diners que després no tenim tampoc capacitat de controlar quan van a parar en aquests intermediaris. I en aquest sentit, poso uns exemples de sous de directius de la sanitat concertada que van fer-se públic a partir d'un article a El País. El director general de l'Hospital Plató de Barcelona, el 2014, va rebre 287.337 euros. I si bé és cert que als anys posteriors es va reduir el sou, tampoc és que se'l reduís per compensar aquests prop de 300.000 euros el 2014. El 2015 va percebre 152.614 euros i el 2016 135.000 euros. A l'Institut Goodman, el director gerent va guanyar 174.000 euros el 2014, 2015 i 2016. I el 2014 també els gestors de Muta Terrassa i del grup Pere Mata van percebre honoraris de 160.000 euros respectivament. Clar, fins al 2017 resulta que no surt una instrucció que obliga a tots els proveïdors de la xarxa pública, per tant, aquests de titularitat privada també, a publicar les retribucions dels seus alts càrrecs. Vol dir que fins al moment no era obligatori i, per tant, com es podia fer un seguiment exhaustiu? Com la gent, a més, podia saber on anaven a parar els seus diners? Fins al 2019 no teníem previst que realment poguessin fer complir tot el que era aquesta obligació, aquest requeriment de que es fessin públics aquests sous. Hauríem de comprovar ara si és així. Després, també des d'un punt de vista administratiu o d'aquesta major despesa, crec que és interessant destacar que amb diners públics que han permès finançar la construcció de centres sanitaris que gestionen tercers, es fa un ús pervers d'aquestes instal·lacions per part de mútues que presten els seus serveis, no?, pels seus clients en aquestes instal·lacions que s'han construït amb diners públics. I, per tant, es fa com un ús privat d'equipaments que s'han construït amb els diners de totes i tots. Després, si mirem des del punt de vista dels treballadors i treballadores, el fet que tinguem models mixts públics-privats, el que fa és que, primer, no tinguem un únic conveni i, per tant, això ha fet que potser ara s'han reduït les diferències, però hi ha hagut moments en els que hi ha hagut grans diferències entre les condicions laborals dels treballadors de la xarxa pública i els treballadors de la xarxa privada, no?, tot i que prestaven un servei públic. Això, a més, el que ha fet és treure musculatura o capacitat de fo força, no?, per poder negociar amb la patronal millores. I, a més, el fet que no tinguem un control exhaustiu sobre com es gasten els diners en aquests centres concertats, perjudica també els treballadors, perquè aquells diners, no?, que s'estan embutxacant els alts càrrecs, no s'estan repercutint en el que són els treballadors, per posar un exemple, ni tampoc en els mitjans o els recursos perquè aquests treballadors i treballadores puguin desenvolupar les seves funcions de la millor manera possible. I, per últim, amb els usuaris i usuàries, aquest model mixt ens perjudica, evidentment, pel mateix motiu que deia ara, perquè no podem garantir que els diners públics van a parar exclusivament a proveir-nos del millor servei possible. I, a més, hi ha una idea molt clara. Si tenim uns tercers que estan prestant aquest servei, aquests tercers no ho fan perquè siguin persones altruistes, perquè siguin entitats, fundacions altruistes que busquen el nostre benestar, sinó que ho fan per obtenir una rendibilitat econòmica. I aquesta rendibilitat econòmica s'aconsegueix, d'una banda, retallant costos en el personal i, d'altra banda, amb els mitjans. I, per tant, això ens perjudica directament a nosaltres perquè el servei que podríem arribar a obtenir, si tots els diners només tinguessin l'objectiu de proveir-nos de cures, s'estan gastant amb altres qüestions buscant una major rendibilitat. I, a part, hi ha una altra conseqüència d'aquest model mixt que és realment perversa, que és que es genera una triple llista d'espera. Una llista d'espera per les persones que anem per la Seguretat Social, una altra llista d'espera per les persones que van per mútua i una tercera llista d'espera de la qual ningú no parla, però que existeix, que es produeix en el moment en què una persona
que va a un centre concertat on també es presten serveis de mútues, se li ofereix que se li pugui practicar algun tipus d'intervenció o de prova pagant diners de la seva butxaca, és a dir, sense necessitat d'estar en aquesta mútua, d'acord? O en una mútua determinada. Això, quan nosaltres ho hem traslladat recollint crítiques o denúncies des del grup de treball en defensa de la sanitat pública de Tarragona i ho hem traslladat als respectius delegats territorials de sanitat, ens han dit que això no pot ser, que és una aberració, però allà tenen les reclamacions que hem posat amb noms i cognoms de les persones, no, que han viscut aquestes situacions i explicant concretament els centres on s'han produït aquest tipus de situacions. Passem al tercer bloc, les retallades. Per començar, cal matisar que se situa l'origen de les retallades en el 2010 i, en realitat, les retallades, ara parlo des del punt de vista del que va passar a Catalunya, van començar el 2000, precisament el 2010, és a dir, es posa el 2010 com a últim any on es va pressupostar una elevada quantitat de diners, de recursos públics per la sanitat i, per tant, a partir del 2011 van començar a retallar-se, no? Els recursos públics, però en realitat, si mirem concretament la despesa, és a dir, el que realment es va gastar en sanitat, veiem que el primer any on hi ha una davallada, realment exagerada, de fet, va ser el 2010 respecte al 2009. I, per tant, va ser amb el darrer any del tripartit que comencen les retallades sanitàries. Per què dic això? És important perquè tothom tenim molt clar què va fer Convergència amb la sanitat pública, tothom tenim molt clar quins eren els interessos que defensaven els senyors que estaven al capdavant de l'administració pública en temps de Convergència, i va ser afavorir els interessos privats, però molt poca gent parla del paper del tripartit en tot el que va ser, doncs, el procés de privatització o el desmantellament de la sanitat pública amb la senyora Geli al capdavant. I és important tenir-ho clar, no només, i no només es demostra, doncs, amb aquesta davallada, no, de la despesa en sanitat, sinó que a més també es demostra si comencem a mirar els projectes que es van posar en marxa en temps del tripartit, que això donaria per una altra xerrada. Bé, si mirem, com us explicava, la despesa en matèria sanitària del 2010, a Catalunya van ser de 9.446 milions d'euros, i en comparació amb la despesa del 2009, hi ha una davallada brutal de menys de 2.400 milions d'euros. I si mirem quan vam tocar sostre en la despesa, que va ser el 2013, amb una despesa de 8.215 milions d'euros, respecte al 2010 al 2013, la davallada en la despesa és de 1.200 milions d'euros. Per què dic això? Dic per insistir, les retallades comencen amb el darrer any del tripartit. Si comparem el 2009, que és l'any de la major despesa en matèria sanitària, amb el 2019, amb l'últim any que tenim de liquidació pressupostària, en total hem perdut 1.500 milions d'euros en despesa sanitària. Déu-n'hi-do la diferència. Una quantitat que es repeteix més o menys al País Valencià, que a més, doncs, hi hem d'afegir, doncs, tot el que van ser el paquet de mesures que van facilitar la privatització o externalització a partir del 2012 amb el decret de retallades socials i salarials, i també a les Illes, doncs, pels vols també del 2012, doncs, veiem també que hi ha un increment dels concerts econòmics de les externalitzacions i, concretament, doncs, a les Illes, els darrers anys han estat a la cua de l'estat espanyol quan mirem el pressupost de sanitat. El pitjor de les retallades, o una de les pitjors qüestions quan abordem les retallades, és que no s'ha produït una recuperació real de tot allò que es va perdre, no? Més enllà d'entrar a analitzar si era justificable o no tota la retallada, no, en matèria social que es va fer. I el que veiem també és que, com a conseqüència de les retallades, arreu dels Països Catalans el que veiem és tancament de llits, de quiròfans, de plantes senceres. Veiem també, doncs, un increment de les llistes d'espera. Veiem que doncs, els horaris dels CAPs es redueixen, es tanquen fins i tot centres d'atenció primària, que no hi ha cobertura de baixes.
I que augmenten també les denúncies per negligències, moltes de les quals es poden relacionar directament amb el que és el dèficit de recursos dels quals disposen els professionals, tant en matèria de personal com també quan parlem de recursos materials. Insisteixo, totes aquestes retallades tenen com a objectiu claríssim afavorir els interessos privats, perquè el desmantellament de la sanitat pública i l'afavoriment de la sanitat privada són les dues cares de la mateixa moneda. Alhora que retallaven sanitat pública, la gent o més persones s'anaven donant d'alta de mútues, anaven contactant els serveis de mútues. I a més, no és només un fenomen que passi doncs, just a continuació de les retallades, sinó que si mirem què passa en els anys posteriors, no? A tocar terra a nivell de retallada pressupostària o de retallada de despesa, no? Què passa quan comencem a recuperar la despesa sanitària? Veiem que la recuperació és molt desigual. Si analitzem, no? Si diferenciem, si comparem què passa amb la prestació directa i què passa amb la prestació indirecta. I us poso uns exemples. Mirem una infografia que van fer al mitjà, al diari Ara, a partir de dades del propi CatSalut, o sigui, per tant, són unes dades de Catalunya. Què passa si comparem xifres del 2010 i xifres del 2014 amb hospitals públics i hospitals privats? Anem a mirar els quiròfans. Doncs amb els quiròfans, la diferència entre la quantitat de quiròfans entre el 2010 i el 2014, val? En la sanitat pública és d'un increment del 3,5%. Però, en canvi, si mirem els privats, veiem que hi ha un increment del 13,1%. Si mirem els llits, en els centres públics hi ha una davallada o hi ha una pèrdua d'un 6,7%, però, en canvi, en els centres privats hi ha un increment del 10,5%. Si mirem els metges, hi ha un increment en els públics, en els centres públics d'un 0,7%, però en canvi en els privats hi ha un increment d'un 24,4%. I si mirem el conjunt d'infermers, veiem que respecte al 2010 o 2014 en els centres públics perden 2,8% de personal d'infermeria, mentre que en els privats incrementen un 8,1% el personal d'infermeria. D'acord? Us ensenyo la infografia perquè la veieu. Sí? Això és una infografia que vam agafar també per fer un diari aquí al Camp de Tarragona, en el qual mostràvem com havien afectat les retallades i realment és molt il·lustratiu, no en el sentit de, no pels dibuixets, sinó perquè les dades ens demostren, no? Que realment doncs, aquestes retallades han servit perquè els actors privats doncs, puguin sucar molt més i puguin treure molt més benefici del repartiment dels recursos públics. Dit això, passem ja cap al final de la xerrada i mirem què està passant ara mateix amb la situació de crisi sanitària que vivim i cap a on hauríem d'avançar. El que veiem és que la crisi sanitària de la Covid-19 ha posat al descobert totes les mancances i tota la debilitat del nostre sistema sanitari. I per què? Doncs perquè si ja en una situació d'epidèmia de la grip estacional ja vèiem doncs, com hi havia un cert col·lapse dels nostres hospitals, ara mateix amb un virus que és molt més letal i que a més doncs, es contagia molt més que no pas el de la grip estacional, el que veiem doncs, és que el nostre sistema sanitari doncs, està a les portes del col·lapse, per no parlar de col·lapses en alguns dels nostres centres. Això és conseqüència de les retallades? Sí, evidentment. És conseqüència del model? Encara més. Per què? Perquè com passa sense una crisi com la que tenim ara mateix, quan es tracta de curar, de tenir cura o d'abordar malalties greus, qui se'n fa càrrec és el sistema 100% públic. És a dir, les malalties que són costoses, les malalties que no li surten rendible en els centres concertats, en les concessionàries, les deriven als centres públics. I això és el que està passant ara mateix. És a dir, les mútues no es fan càrrec.
de l'abordatge d'aquesta crisi sanitària. Les clíniques privades no s'estan fent càrrec de l'abordatge d'aquesta situació. I no només això, sinó que a més amb aquest model mixt el que hem vist és que al final hem estat perdent musculatura totalment. Clar, en aquest sistema sanitari públic debilitat hi hem d'afegir la negligència política per part d'un estat espanyol que ha estat més interessat en recentralitzar i militaritzar que no pas en fer un abordatge real d'aquesta crisi sanitària, malgrat tinguem el govern més progressista de la història. Tenim, per tant, dos factors que, quan es combinen, doncs, tenen unes conseqüències fatals en el sistema sanitari i en el conjunt de la població. Quan parlem de negligència política de l'estat espanyol, hem de parlar d'una manera molt clara de la manca de previsió, d'una banda, i d'altra banda, de l'absència de decisions polítiques valentes. Manca de previsió perquè quan ja teníem l'epidèmia a Itàlia, és a dir, ja no hi ha l'excusa de quedar molt lluny, no hi va haver una planificació per tal de poder encarar la crisi sanitària quan arribés a l'estat espanyol. És a dir, no hi ha una comanda de material de protecció pel conjunt de sanitaris i pel conjunt de la població. No hi ha una demanda d'EPIs, no hi ha una demanda de tests, de proves PCR per poder detectar els contagis, de forma massiva també. No hi ha un pla per tal de posar en disposició o sota la gestió pública absolutament tots els recursos sanitaris dels quals es disposin, recursos materials, però també en clau de personal. I, per tant, això és injustificable. Una cosa és que el conjunt de la població, quan sentís a parlar del coronavirus, li quedés com molt lluny. I l'altra és que els dirigents polítics d'un estat no siguin capaços d'anticipar-se, no?, el que està passant. Sobretot quan hi havia diferents experts que estaven alertant del que podia arribar a passar. I després, quan parlava d'absència de decisions valentes, doncs m'estic referint a la negativa d'ordenar un confinament real, és a dir, una aturada de l'activitat econòmica que no fos essencial, no?, des del primer moment en què es decreta l'estat d'alarma. Això no hi és. Ens hem d'esperar un parell de setmanes perquè es vegi la necessitat i, bueno, hi ha el confinament o la paralització és d'aquella manera. No hi ha una decisió clara en quant a utilitzar recursos de la sanitat privada. A dia d'avui no sabem encara quants llits realment s'estan utilitzant per part de la sanitat privada, quant personal s'ha agafat i se li ha demanat, doncs, que deixi de prestar aquells serveis que siguin posposables, no? Igual que s'està fent una reordenació dins del sistema sanitari públic, doncs no sabem realment com s'està gestionant aquests recursos privats, no?, que es van dir que es posarien sota gestió pública. No es fa un control de tot el teixit industrial per tal d'enfocar-lo cap a la gestió de la crisi sanitària i doncs estic parlant del que és la necessitat de proveir el personal sanitari i el conjunt de la població dels equips de protecció individual, dels EPIs, però també la producció de test, de les proves per detectar el coronavirus, de tot el que són la fabricació de respiradors. No hi ha un paper proactiu per part de l'Estat, no?, d'anticipar-se i d'assumir el control del teixit industrial per dir doncs s'ha de produir això, això, això i això altre mateix per afrontar-nos a la crisi sanitària, i el mateix passa en clau farmacèutica, és a dir, no es posen tots els recursos, tots els instituts, tots els laboratoris sota control públic per tal d'avançar el màxim possible, no?, en la investigació farmacèutica. I, per tant, en definitiva, no hi ha una actitud valenta a l'hora de protegir el conjunt de la població, ni en matèria sanitària ni en matèria socioeconòmica, que doncs, ara no hi entrarem, però també allà està, no?, l'absència absoluta de decisions valentes per tal de que la gent no es vegi desprotegida en el sentit de perdre el lloc de treball, de no poder pagar les factures, etcètera, etcètera. Tot això per part de l'estat espanyol. Però, clar, si mirem què ha passat a casa nostra, i parlo des del punt de vista de Catalunya, doncs també hi ha dèficits. Per part de la Generalitat també se li ha de recriminar o també se li hauria d'haver exigit una previsió i, per tant, doncs, també és criticable que no hi hagués aquesta previsió per part de la Generalitat en el sentit d'anticipar-se per adquirir doncs, tot aquest material de protecció, tot aquest pla, no?, de proveir la gestió pública de la crisi sanitària utilitzant tots els recursos sanitaris que tenim. Però, a banda d'aquesta manca de previsió,
Hi ha altres qüestions que són, que estan succeint ara mateix que també són responsabilitat de la Generalitat. És a dir, la falta de comunicació amb, amb les forces sindicals, amb els representants dels sindicats dels treballadors de l'àmbit sanitari és injustificable, no té raó de ser que no s'estigui ara mateix dialogant de forma quotidiana, diària, amb els representants dels treballadors que estan a primera línia per tal de detectar què és el que està succeint, per tal d'explicar també com és que no s'estan solucionant doncs els problemes greus que estan, als quals han de fer front qui està a primera línia. La decisió de desmantellar l'atenció primària és una decisió equivocada, errònia totalment, doncs perquè la primària estan fent de dic de contenció de manera que no es col·lapsin els hospitals, és qui s'està encarregant del seguiment dels casos lleus de persones afectades per coronavirus, estan fent també el tractament de persones que tenen malalties cròniques, etc etc. Però després hi ha altres qüestions que també són responsabilitat de la Generalitat, com ha estat el desmantellament de la sanitat pública i no, per tot el que he explicat, o el fet que altres serveis que són importantíssims doncs estiguin en mans privades. No? Estic parlant de les residències de gent gran i ho dic per tot el que hem sentit, no? Aquests dies, no? La situació que estan vivint a les residències amb moltíssima gent gran contagiada, amb els professionals desprotegits, etc etc. I si bé és cert que això, no? Aquest desmantellament del sector públic no és una cosa de fa dos dies, el que sí que és de fa dos dies era la llei aragonès, una llei que el que feia era facilitar que es continuessin externalitzant aquests serveis públics i que afortunadament es va poder tombar gràcies a la pressió de dels diferents sectors, dels diferents treballadors organitzats. I una altra qüestió que se li ha de criticar a la Generalitat de Catalunya concretament és el fet de no haver-se plantat davant la negligència de l'Estat espanyol. Evidentment ho lligo amb tot el que és el procés d'independència en aquest tros dels països catalans, perquè si hi havia un moment per exercir desobediència, quin millor moment, no? Que un moment en el que s'ha d'avantposar el benestar del conjunt de la població. Per tant, francament, aquí s'evidencia un cop més que no serveix per res el pacte de les autonomies, que les autonomies estan absolutament buides de sobirania, però també s'evidencia que tota aquella coordinació que havia existit en algun moment i que havia fet possible doncs, el referèndum de l'1 d'octubre, doncs ha desaparegut absolutament i la veritat és que sembla que no entra dins de l'agenda política continuar plantant cara a l'Estat espanyol. Acabo doncs, amb una pinzellada de cap a on hem d'anar. Evidentment, el problema no és el problema en el qual ens enfrontem ara mateix no és la crisi de la Covid-19 en si mateixa, sinó el model de sanitat i la negligència política que hi ha hagut a l'hora de l'abordatge d'aquesta crisi sanitària. El problema, insisteixo, no són les retallades, sinó el model de sanitat i el fet d'haver permès el negoci a costa de la nostra salut o de la nostra malaltia. I el problema, en definitiva, és que la gestió de la crisi es fa emparada amb una doctrina neoliberal que té per objectiu salvaguardar els interessos del capital. I la gestió d'aquesta crisi hauria estat molt diferent doncs, si des d'un primer moment s'hagués avantposat el benestar de la població i s'hagués decretat un confinament real i absolut i una paralització de tota l'activitat econòmica no essencial. L'abordatge de la crisi hauria estat molt diferent amb un sistema 100% públic, és a dir, amb un sistema que any rere any hagués pogut enfortir-se perquè tota la quantitat de diners hauria anat a parar directament, no?, al que és la prestació del servei i no hi hauria hagut fugida per altres bandes, no?, buscant l'ànim lucratiu. I d'altra banda, la gestió hauria estat molt diferent si el teixit industrial s'hagués posat al servei també d'aquesta gestió de la crisi sanitària, no? Això ho dic perquè quan parlem del nostre procés d'alliberament nacional als països catalans, la necessitat d'apostar per un sistema 100% públic de sanitat ha de ser una qüestió clau, igual que disposar del control i la gestió pública, no?, dels diferents sectors, no?
I això no s'ha d'entendre com una qüestió de dir primer farem la independència i primer aconseguirem la independència i llavors ja ens proveirem d'un sistema 100% públic, sinó que hem d'entendre que aquest procés d'independència, precisament, o que la clau per assolir aquest procés d'independència és que incorporem aquesta idea de sobirania que passa per assumir el control públic dels serveis i també dels sectors estratègics. D'aquesta crisi sanitària, doncs, en sortirem amb una crisi socioeconòmica. Diguem que estem en el marc de la doctrina de xoc, no? I per tant hem de sortir més organitzades i més conscienciades que mai, doncs, i més determinades a impedir que aquesta crisi, doncs, ens la facin pagar una altra vegada al conjunt de les classes populars, tal com va passar després del 2008. I que no, doncs, es pot tolerar cap mena de rescat i cap mena de transferència cap a les arques privades. Això és tot. Finalitzo enviant una abraçada forta a tots els professionals que treballen als centres de salut, a tots els professionals, independentment de la funció que desenvolupen, des dels metges, metgesses, infermers i infermeres, fins al personal administratiu, al personal del transport, al personal de la neteja, etcètera, etcètera. I també, doncs, una abraçada a aquelles persones que hagin perdut a algú que aquí estimen arran d'aquesta crisi sanitària. I acabo també amb un missatge. Aquests aplaudiments de les 8 del vespre doncs, són necessaris perquè estem enviant, doncs, ànims, no?, al conjunt de professionals que estan en primera línia, però és imprescindible que aquesta passió que veiem cada dia a les 8 del vespre després es converteixi en passió que surti als carrers en forma de manifestacions, en forma de protestes, per tal de lluitar realment per un sistema sanitari 100% públic que garanteixi que l'únic objectiu o que l'única destinació que tenen la gran quantitat de recursos que es destinen a la sanitat, doncs tinguin com a únic objectiu tenir cura de la nostra salut. És una cosa que penso que devem a tota la gent que està a primera fila aquests dies. Salut i sanitat pública.